El primer de tot és que estem encantats de que aquesta jornada de presentació de conclusions d'aquesta taula per la convivència se realitzi aquí a Inca, aquí en el Museu d'Escalçat, que sabíeu que és ca vostra, tot allò que puguem fer aquí, teniu les portes ben obertes. A més, en un dia tan assenyalat, que és el Dia Internacional del Migrant, i que aprofitam per, com han dit, posar en valor tot el que han tret durant tots aquests mesos de feina, 9 mesos de feina, en què he de donar les gràcies a tots els tècnics, les tècniques, a tots els que han participat dels diferents ajuntaments, com no també del fons mallorquí, i sobretot també agrair la trobada marroquina per la convivència, aquesta iniciativa que ens va venir a proposar i que sense cap dubte crec que és el camí, és posar damunt la taula totes aquelles situacions, tot el que està succeint en els nostres municipis, que puguem posar en valor i en comú, sobretot per trobar aquestes línies estratègiques de feina conjunta per tenir una major i una millor convivència a tots els nostres municipis. Nosaltres estem oberts a qualsevol tipus de col·laboració, de continuar amb aquesta tasca, i durant la jornada d'avui podrem veure tots aquests objectius que ens hem marcat i totes aquelles resolucions que poden dur endavant. Abans ho xerràvem amb la regidora Maria Antònia Pons i les tècniques de l'Ajuntament d'Inca, que tota la feina que s'ha fet durant aquests mesos, a veure a partir d'ara com ens ajuden per poder continuar cap endavant amb aquesta tasca del dia a dia, des del diferent departament de l'Ajuntament, d'una forma totalment transversal i amb un objectiu, i és que la convivència, que tenim bona convivència, se pugui continuar duent a terme i sobretot fent feina encara més cada dia per aquesta integració que volem que hi hagi en els nostres municipis. L'ho dit, moltíssimes gràcies i esteu a casa vostra. Gràcies. Bon dia a tots. En primer lloc, Batla, agrair-te la disposició d'aquest espai i sobretot donar l'enhorabona als ajuntaments de Manacor, de Sa Pobla i d'Inca per haver dut a terme aquest estudi en col·laboració en taula per la convivència. Evidentment, la convivència i el diàleg intercultural és bàsic en una societat com la mallorquina, una societat que els darrers anys ha patit una gran transformació i una gran transformació que a vegades s'ha duit més aviat d'allò que podia assumir la societat. Però no hi ha altra cosa més important que dialogar entre nosaltres per intentar crear aquesta societat de futur que tots volem, una societat en la qual tots siguem iguals i ens complementem uns amb els altres. És molt important que aquestes societats que acollim nova població, que ve aquí per trobar una millor vida o per crear el seu futur d'una forma diferent i que ha d'abandonar els seus països, els seus llocs de naixement i els seus llocs d'on se senten per cercar un futur millor per ells i per els seus descendents, hem d'agafar tot el bo d'aquesta gent que acaba vivint amb tots nosaltres i, a més, la població resident també se pot sortir molt beneficiada perquè podem conèixer nous espais, podem conèixer noves formes de funcionar i al revés, tota la gent que ha vingut a viure per conviure amb nosaltres segur que poden agafar qualsevol part de la nostra cultura i també integrar-la dins la seva, perquè al final és això, un enriquiment entre les diferents cultures que conviuen aquí. Jo crec que aquesta taula que heu començat, aquests 3 ajuntaments en seu suport o conduïts per taula per la convivència, és important que se sembri aquesta llavor i que agafi també, arreli a diferents municipis que potser tenen manca població nouvinguda, que aquests 3 municipis, però que evidentment per tot ha hagut canvis de població en els darrers anys. Crec que és important que aquestes jornades que fan avui no se siguin les darreres i que tot allò que s'ha pogut treure i les conclusions que s'hagin pogut treure puguin ser conegudes arreu de Mallorca, però per què no també arribar a les illes de Menorca i d'Eivissa que segur que també tenen aquestes problemàtiques. Per tant, enhorabona per la feina feta, tant de bo el diàleg i la concòrdia i la convivència s'estengués més enllà dels nostres pobles, sobretot en aquests dies o en aquests anys en els quals vivim diferents conflictes arreu del món i que possiblement amb un poc més de diàleg, un poc més de seure a una taula i de parlar en l'altre costat se podien resoldre d'una forma molt més pacífica i molt més normal. Per tant, gràcies per la feina i esperem que això arreli. Hay palabras que ocupan
la agenda pública y social de vez en cuando, ¿no? Ocurrió con integración, con inclusión luego, con género, con igualdad. Y ahora está diversidad y ha entrado con enorme importancia en el mundo la gestión de la diversidad y la convivencia. Afortunadamente es un término, una noción, la de convivencia, que está en la agenda pública, en la Constitución, en el debate constitucional, el debate político y en el debate local, Entonces eso es bueno. Y por eso hay que acertar en cómo promoverla. Mis reflexiones van a ser primero, muy brevemente, sobre el fin, es cómo entender esa convivencia, cómo fundamentarla, y luego ya sobre los medios para trabajar por ella, que son 4 en relación con el proyecto. Es decir, me voy a referir al tema de la conexión entre lo local y lo global y el papel de las administraciones públicas, la sociedad civil. Después quiero decir algo sobre el diálogo. En tercer lugar, sobre la mediación y la cultura de paz. Y sobre todo, cuarto lugar, y ahí acabaremos, esta breve reflexión sobre la participación. Jo crec que les persones que som aquí coneixem a través de les reunions que hem mantingudes, 23 reunions que va tenir el projecte, de lo que ha estat la metodologia, lo que ha estat el procés i en part les conclusions parcials a cada municipi en les devolucions que es varen fer en aquestes reunions que se varen produir als 3 municipis. Jo crec que el projecte és un projecte que, com havia comentat el catedràtic Carlos Jiménez, és molt rellevant. Jo crec que en aquest sentit està bé tenir present que l'aposta que s'ha fet a aquests 3 municipis a través de la iniciativa de trobada i també amb el suport del Fons Mallorquí ha estat una iniciativa pionera a les Illes Balears i realment que té un valor que en aquests moments igual és difícil poder tenir la percepció exactament d'això que representa, quin impacte això té en aquests moments, però és un procés que s'inicia i que jo espero que això tingui un llarg recorregut i permeti avançar en la línia de lo que és l'esperit del projecte. Realment les temàtiques que han centrat aquest projecte han estat la prevenció de la violència, la integració social, la participació ciutadana i la resolució de conflictes, i dintre del que serien objectius del projecte, que és la implementació d'una mirada crítica de la realitat global i promoure la participació ciutadana en la generació de propostes per a reduir la desigualtat i les injustícies socials, promoure la cultura de pau, la defensa dels drets humans i, en darrer terme, la connexió entre lo local i lo global en la resolució de problemes i conflictes de convivència. Això permet una identificació de problemes i propostes i solucions que aquí s'han anat produint. A través d'indicadors, que jo crec que el que manca en aquest tipus de projectes de vegades és indicadors que permetin avaluar l'impacte que pot tenir el projecte o el procés i l'èxit del mateix, i aquests indicadors que recollia el mateix projecte ha estat el percentatge d'enquestes completades, nombre de participants en les taules, quantitat de propostes generades i nivell de satisfacció dels participants. També es va avaluar la implementació i efectivitat de les solucions propostes. I tot això a través de les activitats que ja coneixeu, que és l'enquesta prèvia, les taules, enquesta prèvia, com ja s'havia comentat, han estat 1.000 enquestes. Realment jo crec que ha estat més que sobresalent la possibilitat que hi hagi hagut 1.000 respostes ja a aquests qüestionaris, l'organització de 23 taules als diferents municipis i aquesta conferència de conclusions i monitoreig. Llavors, a partir d'aquí, jo crec que les conclusions, les enquestes
han intentat abordar, van ser selectives, per un costat, per una banda, administració, dirigides a tècnics, per altra banda, dirigits a població autòctona i població local, i en aquest sentit aquest qüestionari, aquestes enquestes abordaven diferents aspectes d'aquesta temàtica, no? I jo crec que com havia també comentat en Carlos Jiménez, han estat molt interessants perquè han avaluat diferents aspectes de la convivència, dels conflictes, de la percepció, de la vinculació, aspectes inclús emocionals, no? De la relació entre les diferents persones i la resta de la comunitat i també amb el propi Ajuntament, no? I després, en relació a... Supos que coneixeu el contingut de tots els ítems d'aquests qüestionaris o d'aquestes enquestes, no qüestionaris, enquestes, no? Se van realitzar directament a través d'enquestadors. Sí, la qual cosa és més complexa, però té més valor, no? I, per tant, finalment, en relació als resultats, en primer terme, en quant a Manacor, van ser 322 enquestats, se va fer durant el període de juliol a setembre. La població local va respondre, se van fer 37 enquestes, a l'administració, tècnics d'administració 86, a la població immigrant 199, amb un marge d'error del 5%. Les àrees temàtiques que s'abordaven eren la percepció dels problemes de la població local. Aquí a Manacor la percepció ha estat una manca d'integració més pronunciada en comparació amb la resta dels municipis. Sí que ha hagut aquesta diferència de Manacor a Inca i a Sa Pobla. Això es tradueix en les manifestacions d'aïllament, de desconfiança o manca de contacte entre la població local i la població immigrant. En relació al sentiment de pertinença, una part significativa de la població de Manacor no se sent completament identificada amb el municipi, indicant la manca de connexió emocional amb la comunitat i la necessitat de reforçar els sentiments de pertinença. Jo crec que ha estat interessant, no? Perquè això és tant de la població autòctona com la població immigrant, no? Problemes relacionats amb la immigració. Els resultats mostren la identificació de diferents problemes vinculats a la immigració a Manacor. Manca d'oportunitats laborals per als immigrants, barreres en l'atenció mèdica, dificultats en l'educació dels fills i necessitat de millora en la comprensió intercultural. En relació a la temàtica d'integració i col·laboració, la major dificultat d'integració, donada la major dificultat d'integració, es planteja la pregunta com les escoles i els centres sanitaris de Manacor podrien col·laborar de manera més efectiva amb la població local i l'administració per abordar aquests problemes, no? Quin és el paper que l'escola i els serveis sanitaris poden tenir i jugar en facilitar i millorar i aprofundir la integració i la col·laboració. Programes d'integració. Es cerca identificar programes específics que podrien implementar-se per millorar la integració dels immigrants a Manacor, incloent el paper que podria desempenyar les escoles i els centres mèdics sanitaris. Sentiment de pertinença. Se planteja la pregunta sobre com reforçar aquest sentiment de pertinença de la població local al municipi i quines iniciatives podrien promoure el major sentit de comunitat i unitat. Comunicació i col·laboració. Es cerca determinar les millors formes de promoure la comunicació i col·laboració efectiva entre la població local, administració, escoles i centres sanitaris. En quant a mesures de progrés, se planteja la pregunta quins indicadors i mètriques podrien utilitzar-se per avaluar el progrés en la millora de la integració, com havíem dit abans. Conclusions. La població local a Manacor percep una manca d'integració pronunciada manifestada en aïllament i desconfiança.
En segon terme, part significativa de la població no se sent completament identificada amb el municipi. Identificació de problemes vinculats a la immigració, manca d'oportunitats laborals, barreres en l'atenció mèdica i dificultats educatives. Necessitat de col·laboració efectiva entre escoles, centres sanitaris i administració per abordar els desafiaments d'integració. Recomanacions que se fan en aquesta part en relació a Manacor: desenvolupar programes específics d'integració per millorar la connexió entre població local i immigrants, implementar estratègies per reforçar el sentiment de pertinença promoguent iniciatives comunitàries, fomentar la col·laboració entre escoles, centres sanitaris i administració local per abordar els problemes identificats i establir indicadors i mètriques per avaluar el procés de millora en aquest terreny. Jo crec que en aquest sentit Manacor ha estat el municipi que ha reflectit una identificació d'alguns problemes que realment requereixen d'un abordatge en la línia del que comentava Carlos Jiménez. En quant a Sa Pobla, els enquestats van ser 387, també en aquest període d'estiu. La població local se van fer 94 enquestes, administració 36 i població immigrant 257. Ha estat un increment significatiu de població immigrant i una minvada en quant a tècnics en aquestes enquestes. El marge d'error ha estat 6%. I jo crec que en quant a les temàtiques que apareixen, jo crec que són bastant semblants a les de Manacor, només únicament en un grau diferent. Així com a Manacor aquestes respostes reflectien una major intensitat, vol dir, d'algun de les temàtiques identificades. Jo crec que, per no continuar de repetir-ho, penses que és bastant semblant en quant a la percepció dels problemes de població local, és molt semblant. La manca de comprensió dels immigrants. Els immigrants en Sa Pobla poden enfrontar dificultats degut a la manca de comprensió per part de la població local. Això s'ha manifestat a través de situacions de discriminació, barreres lingüístiques i obstacles en el procés d'adaptació cultural. Dificultats d'integració per part de l'administració. L'administració local pot estar experimentant dificultats en el seu paper de facilitar la integració dels immigrants. Això podria derivar-se de la manca de polítiques efectives d'integració, obstacles burocràtics i una limitada participació de la comunitat immigrant en la presa de decisions. Jo crec que el paper que pot tenir l'administració i els tècnics en concret pot ser molt rellevant, tal com ha comentat Carles Jiménez, i jo crec que en aquest sentit sí que cal plantejar-se estratègies a la fi de que el funcionariat pugui també tenir més en compte quin és el seu paper que pot jugar, així com una formació en aquests aspectes que permeti millorar la sensibilitat i l'empatia cap a les temàtiques que afecten d'una manera tan profunda a la població immigrant. I mitjans tangibles per la integració. Els enquestats han proposat solucions tangibles com programes de mentories, serveis de suport a la vivenda, oportunitats laborals adaptades a les necessitats dels immigrants. I en quant a la formació intercultural, se suggereix la implementació de programes de formació intercultural tant per la població local com per als immigrants. Aquests programes podrien contribuir a millorar la comprensió mútua i fomentar la convivència. I solucions similars, creació d'espais de trobada intercultural, programes d'educació per a la diversitat i campanyes de conscienciació destinades a reduir estereotipos i prejudicis. Conclusions: la població local de Sa Pobla percep problemes significatius arrelats amb la immigració, amb prejudicis i preocupacions laborals. Els immigrants confronten dificultats degut a la manca de comprensió manifestada en la discriminació i barreres lingüístiques.
I, en tercer terme, l'administració local enfrenta desafíos en el seu paper de facilitar la integració degut a la manca de polítiques efectives. Recomanació, com havia comentat abans, programes de mentories, serveis de suport a la vivenda i oportunitats laborals, promoure programes de formació intercultural, polítiques efectives d'integració per superar obstacles burocràtics, per facilitar el paper de l'administració local i crear espais de trobada intercultural, programes educatius per a la diversitat i campanyes de conscienciació. A Inca, encastats 286, població local 110, administració 73, funcionaris o personal laboral de l'administració i població immigrant 103. Aquí un marge d'error 12%, més elevat. En quant a les àrees temàtiques, realment bastant semblant en quant a la percepció de problemes de la població local a la resta dels municipis, la manca de comprensió dels immigrants. Això implica també una dificultat degut a la manca de comprensió per part de la població local i això se manifesta també com els altres municipis en discriminació, barreres lingüístiques i obstacles en el seu procés d'adaptació. En quant a la temàtica de dificultats d'integració per part de l'administració, l'administració local està confrontant desafius en el seu paper per facilitar la integració, el mateix, degut a la manca de polítiques d'integració, barreres lingüístiques i en quant a mitjans tangibles per la integració, semblants als esmentats a Sa Pobla i el suggeriment d'implementació de programes de formació intercultural que és comú als 3 municipis i ajudar a millorar la comprensió mútua i fomentar la coexistència. En quant a solucions similars, comuns als altres dos. Conclusions. La població local d'Inca té una fort percepció de problemes relacionats amb la immigració, també inclòs prejudicis i temors sobre la pèrdua d'empleos. Els immigrants enfronten dificultats degut a la manca de comprensió manifestada per el mateix, la discriminació i barreres lingüístiques. L'administració local experimenta desafíos en el seu paper també comú als altres dos. Recomanacions, igualment, són comuns als altres dos. Per tant, en quant al resum, després de tot el que han comentat, resultats i conclusions, a Manacor, la població local percep una manca d'integració, assenyalant les necessitats de col·laboració efectiva entre escoles, centres sanitaris i administració. A Sa Pobla, problemes d'immigració, discriminació i barreres lingüístiques són identificats. Es suggereix implementar programes i formació intercultural i a Inca, fort percepció de problemes d'immigració, manca de comprensió, desafíos per l'administració en integració. Propostes inclouen programes tangibles i formació intercultural. Recomanacions generals, les que hem comentat, reforçar el sentiment de pertinença a través d'iniciatives comunitàries, implementació de programes específics d'integració i formació intercultural, fomentar la col·laboració entre institucions i comunitat per abordar aquests problemes identificats i establir indicadors per avaluar l'èxit. I la conclusió final, jo crec que el projecte Taula de Convivència ha identificat i abordat problemes de convivència en els municipis de Mallorca, promoguent la participació ciutadana i proposant solucions específiques per millorar la integració i convivència en la comunitat. La implementació de les recomanacions poden contribuir significativament a lograr una convivència harmoniosa i sostenible a la nostra illa. Això seria el resum que ja coneixeu per altra banda, amb anterioritat. En primer lloc, i en nom de l'Ajuntament de Sa Pobla, vull expressar el meu agraïment al Fons Mallorquí de Cooperació i a l'Associació Trobada Marroquina per a la convivència ciutadana per aquesta primera jornada sobre convivència i diàleg intercultural. La població estrangera a Sa Pobla, com ja s'ha comentat, continua a l'alça i ja és d'un 22%. Per tant, abordar qualsevol tema relatiu a la convivència, la integració social i la participació ciutadana, a part de la solució de conflictes,
és molt rellevant en el nostre municipi. Pel que fa al perfil d'estrangers a la Pobla, la majoria són magrebins, però també n'hi ha més de 30 nacionalitats. La Pobla rep per primera vegada persones provinents del nord d'Àfrica cap als anys 90, tot modificant la piràmide demogràfica i la convivència en el nostre municipi. Al llarg de la història d'aquests nouvinguts han cobert el lloc de feina de condicions laborals dures, com ara la collita de la patata, que moltes vegades els autòctons no han estat disposats a realitzar. Si bé els primers a arribar es van centrar en la pagesia, com comentava, amb els anys s'ha detectat una diversificació en la construcció, la llanterneria i en altres empreses del mateix sector. A poc també s'han obert el sector hoteler i altres amb suficient estabilitat financera que han obert els seus propis negocis, com per exemple els kebabs, fruiteries, perruqueries o també botigues de telefonia. No obstant això, més de 30 anys després, poden dir que les persones que van arribar no han establert vincles sòlids amb les persones autòctones i els seus fills i les seves famílies i fills tampoc. Poden dir que hi ha una manca d'acostament i que no hem estat capaços de fer apropaments reals entre les dues cultures majoritàries. Es fa molt bona feina per fer un poble més inclusiu des de les escoles, sobretot, i des de les entitats com PaiMel. Segurament manca fer feina de forma més centralitzada, coordinada i des d'una perspectiva més global, ja que no s'ha aconseguit fer un apropament més enllà d'aquestes esferes que he comentat concretes. Està clar que queda molta feina per fer, promocionar la convivència i crear espais per compartir. Cal fer una aposta més ferma per promocionar actituds inclusives també des del mateix Ajuntament, alhora que s'ha d'enfortir el paper de les escoles i les entitats que ja treballen en aquest sentit. A partir de la realitat de la Pobla hem de trobar les estratègies per promoure la implicació de la ciutadania per tal de promoure una convivència harmoniosa i sobretot integradora. Moltes gràcies. Primer de tot, gràcies en el Fons Mallorquí de Solidaritat i Cooperació per posar en marxa aquest projecte, perquè la veritat és que ens ha estat molt útil. Per tant, agrair primerament en el Fons i després a tot l'equip humà que ho ha fet possible, i agrair també a la Laura, com a representant també de l'Ajuntament, de la part tècnica i de serveis socials, per posar paraules a tot allò que vivim i que veiem dia a dia. Jo crec que com a institució, en general, com a institucions, tenim un repte molt gros pel que fa a la població migrada, perquè per nosaltres s'interrelacionen multiplicitat de casuístiques que fan que cada vegada tinguem casos més complexos. El moviment migratori va canviant, sí que és vera que la primera onada migratòria que va rebre Manacor era d'una població, la majoria, provinent del Marroc. Ara veiem com tot això va canviant, de cada vegada tenim més persones provinents, per exemple, de Colòmbia o d'altres llocs de Sud-amèrica. Per tant, no estem davant un fenomen estable, sinó tot el contrari, i per tant això fa que com a institucions ens haguem d'anar actualitzant, reciclant, formant i intentant adquirir totes aquelles habilitats per tal de fer front a tot això, i sumant-li, allò que deien al principi, aquells biaixos diversos que s'entrecreuen a tot això, com per exemple el biaix de gènere, que després de l'exposició que m'ha fet Antoni Simó queda més que clar i és més que evident. Per tant, tornant a el que comentaven al principi, en aquests reptes que tenim en plural, penso que no ens hem d'oblidar, per una banda, de garantir els drets, garantir drets, per exemple, de l'habitatge, de padró, que tanta feina ens duen els ajuntaments, per garantir aquest empadronament, que al final és un dret bàsic i que se mescla, com dèiem abans, amb la problemàtica d'accés a l'habitatge. I no oblidar-nos també de prestar serveis bàsics. Si bé és cert que de vegades a nivell competencial no ho podem fer tot, no ens hem d'oblidar que nosaltres tenim la competència bàsica d'informar, de rebre, d'acollir. Per tant, això sí que és una cosa que hem de reivindicar i hem de practicar dia a dia. En aquest sentit, l'Ajuntament de Manacor l'any passat va editar una guia d'acollida, una guia de benvinguda,
que és una espècie de fulletó on una persona que arriba a Manacor, és un nou manacorí o manacorina, té accés a aquell llibretó on se pot informar de com escolaritzar els seus infants, com demanar la targeta sanitària, com aprendre català, quines són les festes populars de Manacor, els dies festius, és a dir, coses bàsiques que pensam que qualsevol persona que arriba a Manacor necessita saber, no? Per tant, és un element més de tota aquesta feina que hem de fer d'informació i d'orientació, que evidentment no basta, però necessitam que aquesta guia arribi a quant més punts millor per seguir fent aquesta feina. I després també jo crec que un dret que s'ha de garantir és el dret de la participació ciutadana, i aquí tenim un repte molt gros, i és que en el Consell d'Infants i en el Consell d'Adolescents que tenim en marxa a Manacor, els temes de la població nouvinguda i els temes d'acollida són temes que han sortit, són propostes que els infants sí que tenen, per sort, aquesta perspectiva, i sí que penso que és gràcies a tota la feina que s'ha fet a nivell escolar, i donen idees per tal que companys seus de classe que arriben en el curs, i cada curs hi ha infants nouvinguts, els infants demanen també que se faci una feina com a més integral i més transversal també, i per tant també és un repte que hem d'agafar i que l'hem de dur endavant. I sumar-me un poc a les paraules que deien els companys anteriorment. Penso que com a Ajuntament hem de fer autocrítica, hem de fer una mica d'autocrítica, per suposat, perquè en les reunions que hem fet amb les persones que han dut endavant aquest projecte ha sortit el tema que hi ha una desconnexió per part de la població nouvinguda respecte a l'Ajuntament. Per tant, aquesta desconnexió s'ha de treballar i aquí hem d'enfortir la relació. Han de veure l'Ajuntament com una institució propera, perquè al final som una institució municipal, som una entitat local i som la primera línia. Per tant, no pot ser que hi hagi aquesta desconnexió i que se mos percebi com una administració llunyana, o que no acull bé, o que no és propera, o que no dona la informació que ha de donar, o que de vegades rebutjam certes coses. Per tant, això no pot ser. Jo crec que és una errada molt grossa per part nostra i hem d'assumir aquesta part de feina que no està ben feta o que no està ben encaminada o que no s'ha mirat així com tocava durant tots aquests anys, perquè no és el resultat d'una cosa immediata, sinó tot el contrari. Parlam d'unes pràctiques i d'unes dinàmiques de molt enrere, i penso que també una de les coses que hem de fer com a administració és formar en el personal que està a primera línia. No parlo només de serveis socials, perquè recordem que la població migrada no té per què sempre anar a serveis socials, pot anar a l'Ajuntament a realitzar qualsevol altre tràmit, i per tant hem de formar les persones que estan a primera línia perquè donin un missatge integrador i facin una bona acollida i donin aquesta bona informació. Per tant, és això, jo ho resumiria en dues idees, els reptes que tenim per davant i, per altra banda, remarcar aquesta autocrítica i aquesta feina que tenim pendent com a Ajuntament. Amb els dos fons, la idea és unir esforços per poder fer un projecte a la regió d'Agunsant per poder transportar l'aigua que ha sorgit cap a alguns terrenys d'Agunsant per poder regenerar el terra perquè les famílies puguin plantar, conrear i regenerar l'agricultura de l'entorn. Llavors aquest projecte ja està en marxa i també serà un projecte que esperem. Encara estem pendents d'aprovació, però que és un projecte que hem presentat. Llavors, fins aquí aquest retorn que volia aprofitar per fer-vos, per comentar-vos què hem fet amb els diners que s'han aportat des del fons mallorquí a la nostra entitat en projectes de reconstrucció. I ara, molt breument, compartir amb vosaltres que aquesta xerrada es diu Construint identitats que transformen, i jo crec que ara mateix ens trobem socialment, abans ho deia, que és una revolució el fet de començar a preguntar-se i a poder crear projectes que promoguin la convivència, però crec que ens trobem davant d'una dècada interessantíssima on actualment a la nostra societat s'estan encavalgant diferents fenòmens migratoris. S'està encavalgant el fenomen migratori del meu avi,
quan va venir aquí a Catalunya i a Espanya en general. La generació meva, és a dir, soc soc el fill de la immigració, d'aquesta primera immigració que va arribar, la generació del meu pare i la generació dels meus cosins o les generacions que vinguin. Sent molt conscients que parlar de generació és un concepte que no és útil utilitzar-lo quan parlem d'interculturalitat, perquè quan parlem de generació estem cronificant la immigració. És a dir, en quin moment jo deixaré de ser immigrant si parlem contínuament de generacions, no? Però és important entendre que dins de cada generació, dins de cada fenomen, hi ha una realitat diferent i que crec que no estem entenent, no estem comprenent que hi ha un canvi generacional, hi ha un canvi de tendència i continuen aplicant-se polítiques socials i polítiques d'interculturalitat com si encara estiguéssim en l'època de l'arribada del meu avi. I no s'acaba d'entendre, no s'acaba de comprendre què pensa, què sent, com viuen els joves, els fills de la immigració, en molts aspectes. Des d'un aspecte religiós, un aspecte cultural, d'un aspecte identitari. Llavors, jo crec que la qüestió identitària és l'element fonamental a l'hora de poder entendre aquests canvis generacionals. Partint de la base que al final en aquests processos migratoris s'han publicat diferents estudis, aquí n'hi ha alguns, que demostren que les organitzacions que són capaces d'integrar la diversitat en les seves estructures, siguin empreses, siguin municipis, són societats més resilients. Però per poder entendre aquestes societats resilients cal entendre aquest canvi generacional. Crec que ara mateix ens trobem en la dècada que ja no es tracta tant en la dècada de l'acollida com a tal, sinó que estem en la dècada de la inclusió d'aquesta realitat. Ara mateix estem en un moment on hem passat d'aquelles primeres arribades de persones que el que exigien o el que demanaven era formar part d'aquesta societat, treballar per tenir una vida millor. De fet, potser durant l'època del meu avi sonava una cançó a les ràdios marroquines, a les ràdios d'allà, que es deia Ya Raya, que és Rashida, que cantava i deia: "Oh, emigrant, marxaràs i tard o d'hora te'n cansaràs i tornaràs". I és molt il·lustrativa de com era aquella primera immigració. Una immigració que venia aquí, que volia treballar per tornar. Llavors, els meus pares, els meus avis, sempre han tingut com aquesta mirada posada en el país d'origen. Algun dia tornaré, quan em jubili, algun dia jo he vingut aquí a treballar i quan acabi de treballar aniré al meu país d'origen. Però la meva generació, la generació dels que vindran, no és una generació que pugui cantar aquella cançó. És una generació que viu aquí, que està en un procés de desarrelament, que no se sent partícip a nivell identitari del país d'origen, és a dir, potser se sent marroquina, potser no, però tampoc hi ha un arrelament concret. De fet, jo he descobert, arrel de la mort del meu avi, que un cop moren els teus avis no té cap sentit tornar al país d'origen. Llavors, què és el que et lliga amb el teu país d'origen més enllà de la qüestió més identitària? I al final les persones que vivim aquí i que formen part d'aquesta generació és una generació que contínuament està buscant arrels i ales. Com poder jo tenir aquest sentiment de pertinença, com jo poder incloure'm en la societat en la que visc, i a la vegada com jo puc tenir una connexió d'algun tipus identitària amb el meu país d'origen, amb les meves arrels culturals i religioses. Llavors aquí es presenta un gran repte i un gran dilema, que és jo crec que sóc una persona que està inclosa, mal anomenada integrada a la societat, però hi ha unes qüestions que en el meu dia a dia fan que potser jo no estigui tan inclòs o la societat em repeteixi, em recorda contínuament que jo no sóc d'aquí.
qüestions quotidianes del dia a dia, no? Que bé que parles català, en el meu cas. Aquesta sorpresa, no? Encara de que sorprengui que una persona que ha fet tota la seva escolarització, en aquest cas a Catalunya, parli molt bé el català, no? I aquesta sorpresa encara amb el propi idioma. Haurien de ser tots com tu, et diuen a vegades. I quan et diuen haurien de ser tots com tu, el que refereixen és haurien de ser tots com tu, que no roben, que no venen droga, que no etc. No? Dins de l'ideari que tenim construït de la persona marroquina, de la persona immigrant, han de ser tots com tu, perquè jo crec que tots els marroquins són com jo crec que són. Aquestes afirmacions, al llarg del desenvolupament d'un adolescent, com per exemple no sembles marroquí, no? Que és una qüestió que moltes vegades es repeteix a joves que potser s'han ja inclòs a la societat, que tenen conductes que actuen com una persona d'aquí però que tenen unes arrels diferents. Quan aquests comentaris es van repetint en el dia a dia, provoquen en aquesta identitat que s'està construint una erosió constant i quotidiana. És a dir, si a mi em diuen no sembles marroquí, jo interioritzo que semblar marroquí és una connotació negativa. Llavors jo tinc amics que a l'estiu, per no semblar marroquins, no anaven tant a la platja, per no posar-se més morenos, o te n'adones als instituts que canvien conductes de vestimenta, que canvien conductes d'actitud per no semblar marroquins. No? Llavors, tots aquests comentaris, totes aquestes qüestions, que al final és recordar-nos constantment que no som d'aquí, que al final som persones que no acabem de representar els cànons. Jo, mira, tinc 31 anys i potser puc fer aquesta dissociació, però un jove que té 15 anys, 14 anys, i que està en aquest procés de construcció identitària, al final el que se li està generant en aquest procés identitari és un sentiment de culpa per semblar marroquí i a la vegada un desarrelament per no tenir un vincle amb el Marroc. Llavors és com una qüestió totalment de desconnexió. Què passa? Doncs que hi ha uns elements concrets que al final fan que per aquest jove sigui la forma de canalitzar aquest element identitari. Un és la religió, no? L'islam o la religió que visqui. Què passa? Que en aquest moment en el que aquest jove està en aquest procés de construcció identitària i diu, val, tot això a mi no em connecta, crec que la religió pot ser un component que a mi em connecti, comencen a haver-hi oportunismes, com a tot arreu, no? Comencen a sorgir influencers, comencen a sorgir persones que s'autoerigeixen com a representants del nou islam o de la nova religió, no? I comencen a sorgir veus crítiques, no? Abans es comentava Najat El Hashmi, que critica precisament tota aquesta politització de la pròpia religió. Però estem en un moment tan complex i tan estrany a nivell social que dins d'aquestes pròpies debats interns, aquestes polaritzacions que es donen generen encara més complexitat. No? Llavors, hi ha moltes persones musulmanes que a la visió de la Najat El Hashmi no s'hi senten identificades perquè creuen que està sorgida des d'una qüestió totalment oposada o totalment al contrari. Llavors, ara mateix la nostra societat està visquent un procés de transformació i de canvi on els joves no se senten vinculats als centres de culte, on creix cada cop més la islamofòbia i on cada cop és més difícil comprendre tot això. Llavors, amb aquesta diagnosi, posar en pràctica polítiques socials i interculturals clàssiques no funciona. Llavors, tot el que té a veure amb la folclorització de la interculturalitat, tot el que té a veure amb aquesta visió paternalista moltes vegades de la interculturalitat, fa que no acabi de reeixir realment aquests projectes interculturals en les ciutats i en els pobles cada vegada més difícils. Llavors, jo crec que hi ha una qüestió bàsica en tot aquest plantejament, que és la necessitat d'entendre com les persones migrades joves
entenen el món, com s'associen i com interactuen amb el seu món. Per exemple, el món associatiu ha evolucionat d'una forma totalment diferent. Els joves ja no s'associen com a tal, ja no creen una associació per formar part d'un mateix col·lectiu. El món associatiu, que clàssicament s'entén, ha anat evolucionant cap a nous fenòmens. Per què? Doncs la burocràcia cada cop és més difícil i hi ha un altre element que fa que a l'hora de liderar qualsevol iniciativa o de qualsevol projecte sigui molt complex. Hi ha un altre tema que és que cada cop hi ha menys referents comunitaris en els barris i a les ciutats, els ajuntaments cada cop tenen més dificultat a l'hora de trobar interlocutors per una qüestió, jo crec, molt vinculada al moment actual de polarització d'extrema dreta. Perquè si tu vols ser un referent comunitari, en el meu cas jo vaig començar amb 17 anys a crear projectes per promoure la convivència, a diferència de quan jo tenia 17 anys i vaig començar a fer projectes comunitaris ara, és que ara hi ha molta violència mediàtica reenfocada sobre els activistes socials. Llavors, si una persona decideix erigir-se o ser activista social i comunitari, serà un element fàcilment que l'ataqui l'extrema dreta o que sigui l'element on verteixin tots els atacs polítics, socials, mediàtics, xarxes socials, perquè aquests elements polaritzadors necessiten d'aquestes figures per poder vehicular el seu odi. Llavors, ara mateix no hi ha espais segurs que facin que a nivell comunitari sorgeixin nous referents per dir, jo dins del meu municipi vull ser un interlocutor. Per què? Perquè si munta una associació o s'erigeix com a referent veïnal i comunitari, és una qüestió totalment objectiva, aniran a parell. Jo, per exemple, en el meu cas, em fan collage amb la meva cara, les xarxes socials m'ataquen, m'increpen, quan surto a mitjans de comunicació ràpidament rebo mails. Llavors, estar disposat a aquesta violència mediàtica és molt dur. Llavors, no hi ha una preparació psicològica, no hi ha un espai segur comunitari perquè aquests referents sorgeixin. I a més, hi ha una qüestió que s'ha normalitzat tota aquesta violència. Llavors, jo crec que aquest és el gran repte ara mateix. Comprendre i entendre com és aquesta nova dimensió que representa aquests joves, que entenen el món d'una forma molt diferent i a la vegada com es poden crear aquests espais segurs per generar aquests nous referents i aquests nous activistes. Llavors, jo crec que al final, jo soc molt fan d'aquest senyor, és un filòsof, Zygmunt Bauman, parla de les societats líquides, i diu que l'única certesa és la incertesa. I fins i tot hi ha una qüestió, s'ha parlat molt últimament de les identitats líquides, i jo crec que també hem de començar a parlar fins i tot de l'espiritualitat líquida. L'altre dia una experta en el que té a veure amb les identitats religioses, espirituals, m'explicava i em deia que dins de l'emergència de la salut mental que tenen molts joves actualment, siguis creient o no siguis creient, tothom necessita actualment una connexió transcendental, un xute d'espiritualitat, mindfulness, coaching, el que sigui. Sembla que la transcendència o l'espiritualitat sigui un component que forma part de la nostra identitat. Llavors, potser jo soc musulmà i a la vegada flueixo entre altres espiritualitats. Llavors, amb això el que vull dir és que el món cada cop és més complex, cada cop és més fluid i dins de tot aquest panorama no hem d'oblidar que al final les noves tecnologies, els algoritmes, tot el que hi ha per sobre encara complica més tot plegat. Llavors, una miqueta, jo el que volia compartir al llarg d'aquesta estona és la importància de fer un canvi de narrativa, d'entendre que a nivell comunitari ja no estem en aquest punt de l'acollida del meu avi, ja no estem en aquest punt de construcció d'un model comunitari vist des d'aquesta òptica que hem d'acollir, sinó que estem en un punt on hem de construir ciutadania, on tu com a persona migrant
o que els teus pares siguin d'origen migrant, no siguis un ciutadà de segona. Si vas a buscar pis i perquè et dius Mohamed o perquè portes vel no et lloguen pis, ja estàs sent un ciutadà de segona. Si vas a l'estació de tren i la policia t'identifica per el teu aspecte, per un perfil racial, estàs sent un ciutadà de segona. Si al teu poble, al teu municipi, no tens dret a vot, no pots votar el teu alcalde o alcaldessa, estàs sent un ciutadà de segona. Si no et pots presentar unes oposicions per ser policia, per ser professor, professora, perquè necessites la nacionalitat, estàs sent un ciutadà de segona. Llavors, encara ens queda molt per construir drets, per construir realment aquesta inclusió, sense parlar de tot el que té a veure, evidentment, amb una llei d'estrangeria hipercaducada dels anys 90 que no té res a veure amb el món actual. Llavors, jo crec que és una qüestió d'entendre sociològicament en quin punt estem i també ser crítics a nivell polític amb la norma que fa que encara hi hagi ciutadans de primera i de segona. Així que crec que aquest és una mica el gran repte. Així que moltes gràcies. Yo doy un punto de vista espectacular. Me gustó bastante todas, pero lo que yo siempre he dicho o hemos afirmado en el periódico, que los estigmas son malos consejeros. Las estigmatizaciones son malas consejeras. Y desafortunadamente nosotros los medios de comunicación tenemos que ver mucho en esto. Tenemos que ver mucho, porque pues, mira, no voy a decir el periódico, incluso ni la periodista, porque es que no lo hace de mala fe. Muchas veces uno escribe rápido y no piensa en las personas, en que estamos hiriendo sensibilidades, ¿no? Cuando pronuncian la palabra, o sea, un periodista escribiendo ilegal todavía a estas alturas, entre comillas, del partido, a estas alturas hablando de ilegalidad, porque pues para mí las personas no son ilegales, o sea, para mí las personas son irregulares administrativamente hablando. Y lo otro es que creo que nosotros pues como periodistas también debemos manejar un vocabulario que se acople en estos tiempos de pronto que vamos avanzando y sobre todo con la tecnología, con las redes sociales. Hay que ser demasiado cautos y demasiado cuidadosos en el momento de emplear según qué términos, según qué adjetivos, epítetos que de pronto pueden herir la sensibilidad y que incluso pueden atraer o pueden generar brotes de racismo en las mismas redes sociales. Y no se trata de ser paranoico, ni se trata de tener delirio de persecución. No soy amigo de los discursos paternalistas para la migración, para nada, pero tampoco el lado extremo de estos discursos xenófobos o racistas. Entonces, pues, es así. Yo creo que los periodistas debemos tener mucho cuidado con el empleo de la terminología en el momento de redactar una nota. Hay 30.000 personas que en este momento están, creo yo, pues nosotros hicimos un foro el año pasado sobre inmigración, y hablando con las entidades sociales, con las asociaciones de inmigrantes, creemos que más o menos, con los abogados, no es una cifra oficial desde luego, pero más o menos estamos hablando de unos 30.000 personas que están en situación de irregularidad administrativa aquí en Baleares. Y es una cuestión triste, y aquí no se trata de partidos políticos, sino yo creo que las oficinas de extranjería, no solamente en Islas Baleares, sino en todo el territorio español, se tendrían que reforzar, porque realmente de esas 30.000 personas, que estoy hablando únicamente de este territorio, muchas de ellas, muchísimas, tienen acceso directo al arraigo social, y muchas de estas ofertas, precisamente por la lentitud de estas oficinas de extranjería, se quedan en el limbo, se quedan estancadas. Entonces, pues también es importante hablar sobre el acceso a un derecho, que es el trabajo, a un derecho que es cotizar a la seguridad social, pagar nuestros impuestos, derecho y obligaciones, desde luego. Pero hay mucha gente que desafortunadamente no se ha podido regularizar por esta situación, por esta coyuntura, y creo que desde Madrid, desde el gobierno central, se tendría que tomar en cuenta esta situación. Muchas veces hablamos
hablamos y hablamos y hablamos y no procedemos. Y yo creo que es momento de ejecutar y de regularizar. No es un papel, es para todos. Este no es mi mensaje, simplemente es regularizar a las personas que tienen ya el acceso al arraigo social. Y el arraigo para la formación, pues yo me lo guardo. No soy abogado, pero tengo mis serias discrepancias porque me parece un pañete. Me parece que el arraigo para la formación no son 2 años, sino 2 años más 1. Y entonces tienes que también, después al tercer año, cuando vayas a presentar una oferta de trabajo, o te vas a presentar una oferta de trabajo, tienes que estar atenido o a que te den esa oferta de trabajo en ese sector donde te has especializado. Y la pregunta es, ¿y si no lo encuentro, qué? Sigo irregular. Entonces, son muchas cosas de la ley de extranjería que también atañen a este factor humano que ustedes, los ponentes, acaban de explicar. Muchísimas gracias. Voy a despedir a los ponentes. Gracias al Ayuntamiento de Inca, al Ayuntamiento de Zapobla, al Ayuntamiento de Manacor, a los responsables que se encargaron de hacer sus exposiciones, obviamente a la Trovada Marroquina por la convivencia, a Alfonso de Cooperación de Mallorca, Alfonso Mallorquí de Cooperación. Muchas gracias a todos, a todas las personas que han venido aquí, y sobre todo gracias a ABDE, gracias a la Junta Directiva de la Trovada Marroquina por haber depositado la confianza en mí, en Baleares Sin Fronteras, para que haga esta exposición. Les deseo un feliz día, y sobre todo, que se me había olvidado decir algo, ¿no? Feliz Día Internacional del Inmigrante.